El sol, el silenci, estar allà al mig, veus peixos, a vegades no, però és que no es pot descriure, s'ha de viure, és molt, molt xulo. Venga, chicos, no paréis mucho. Quan et fiques a l'aigua la veritat és que ho passes malament, però és una qüestió pràcticament psicològica, vull dir, ja saps que a 3, 4, 5 minuts doncs ja s'ha de treure el fred i bueno, doncs diguem que avui aquí està a 12 graus, una hora sense cap tipus de problema. Nedar al mar no té res a veure amb una piscina. Començant per l'aigua de la piscina és una aigua morta perquè està tractada. L'aigua del mar és una aigua viva, no? És una aigua que realment és la natura i tot t'ho traspassa, aquesta natura te la traspassa el teu cos i la teva ment. Fa 7 anys aquí a Barcelona només nedàvem nosaltres a l'hivern i ara ja no, ara ja pots trobar més gent nedant. I a l'estiu fa 7 anys nedava poca gent realment de fons i ara això sembla les Rambles. A la que portes 2 minutets ja t'emperes i una mica... La glòria gelada. Les mans una miqueta així agatidores, ves? És que no puc ni parlar, tinc la boca congelada.